que el consistori ha anunciat fa pocs dies que reubicarà algunes de les seves activitats davant la coincidència d'un esdeveniment esportiu. Quina és la vostra solució o proposta? Bé, nosaltres creiem que no es poden prendre decisions sense una cooperació i un parlar-ho entre tots. En aquest cas el que ha passat ha estat que s'ha pres decisions des de l'Ajuntament involucrant a moltes colles, a desenes de colles de carnaval, a centenars de persones, milers, de fet, que participen en el nostre carnaval, directament o indirecte, i per altra banda ens trobem amb que, òbviament, cada any la Optimist Race té lloc al nostre municipi en el mateix moment, i per tant, de l'any. I per tant nosaltres creiem que aquí ha estat una manca de coordinació. I el que trobem més fort és que es decideixi per part del govern destinar-ho en un lloc concret sense parlar-ho amb els implicats, colles, clubs i també amb la pròpia comissió de carnaval, i per tant es faci el que vulgarment en podríem dir decretazo, no? I nosaltres creiem que el que ha acabat passant, que ha estat que l'Ajuntament ha hagut d'assumir la responsabilitat, no ho han dit públicament, però en privat sí, han assumit la responsabilitat de no haver-ho coordinat correctament, doncs han acabat fent una reunió amb colles amb l'objectiu de poder-ho organitzar. Tot aquest rebombori ens el trobem quan hi ha una revista que està al carrer que diu que una sèrie d'activitats estan a uns llocs concrets que finalment no serà així.